carnaval d'avui aquí al teatret és en forma de poesia. I és la història que us explica aquest llibre, El pessebre i en Renou. Voleu saber què s'hi mou? De seguida us ho diré. És culpa del caganer. Aquesta història l'explica el llibre El misteri del caganer, de l'Antoni Dalmases, amb unes precioses il·lustracions de la Maria Benarac. I aquest llibre amb poesia diu així: un pessebre fabulós, esplèndid com no n'hi ha dos. Que contents que n'han quedat tant l'Ona com en Bernat. Mira, Floc, quin goig que fa! I enfila el gat per mirar. La Mixeta, encuriosida, s'hi vol posar de seguida. Aquest pessebre no es toca! Gat empipador i tanoca! El Floc marxa i miola ofès. Miau! Es pensen que no entenc res. Però el pessebre ben posat que han fet l'Ona i el Bernat s'hi repeteix misteriós cada nit un fet curiós. I els germans no saben pas trobar explicació a aquell cas. Quan es lleven al matí, el caganer no és allí. Ells bé que li van posar. Com és que sempre se'n va? El busquen desesperats i és als llocs més impensats. Tant pot ser al menjador com en un test del balcó. Fins i tot un dia era al costat de la nevera. Les figures no caminen, es queixen ells i rondinen. No saben que cada nit, quan tothom ja és al seu llit, pel pessebre hi corre un vent que es balota de valent. S'hi remouen les figures, arbres i cavalcadures. I el riu de paper de plata comença una serenata. Prop del pont, un pescador rondina per la pudor. Cap peix no voldrà sortir amb la ferum que hi ha aquí. Ja hi tornem altra vegada amb aquesta empudegada, s'ha exclamat un llenyataire fent ganyotes per la flaire. I la pagesa amb el canti diu: això no hi ha qui ho aguanti. Els aclareix un pastor: no és de vaques la pudor. Doncs ja sabem qui la fa, assenyala un rabadà. Fins als reis arriba el tuf i els camells exclamen: uf! Baltasar diu a Melcior: ostres tu, quina pudor! I Gaspar, força impacient, crida: quina catipent! El mateix portal, Maria, pensa: i això és cada dia. I Josep, molt empipat, exclama: qui s'ha llufat? Jesús diu, tapant-se el nas: el de sempre no ens fa cas. I és tan forta la ferum que de la molsa surt fum. Perquè al mig la mar de bé hi ha assegut el caganer. Et diem que marxis lluny, perquè el pessebre retruny amb els teus espeternecs. I quin fàstic que fas, ex! I la història es repetia en fer-se fosc cada dia, fins que el rei ros, molt trempat, va voler proposar al gat que els deslliurés amb urgència de l'horrible pestilència. Així al vespre, la Mixeta s'acosta amb la cua dreta. Pren el caganer pudent
i l'allunya de la gent. El porta lluny, ben enllà, on els costi de trobar. I al pessebre les figures dormen bé com criatures. Ja no senten la pudor gràcies al gat Salvador. Això sí, el Bernat i l'Ona passen una llarga estona per trobar el seu caganer que s'ha tornat viatger. Haurem de vigilar el gat, diu quan sospita en Bernat. El floc es gira i se'n va i somriu en miolar. Poc saben aquests que els gats som astuts i espavilats. I conte contat, ja s'acaba.